Bon dia, tarda o nit. Som Núria i Alexandra, de la classe de 5è, de l'Escola Marjal. Ara ens trobem a la plaça Mercè Rodoreda, a un parc de les cases. Aquí, en este parc, hi ha coses bastant bàsiques, com ara els gronxadors, el pla volador, un tobogan molt xulo i una zona de gespa per a jugar. I aquí us podeu divertir molt. Estem al poliesportiu de les cases Camí de Viral. Aquí es podeu trobar una zona molt gran per treballar esports i jugar, per exemple, futbol, bàsquet, patinatge i moltes altres coses. Aquí són els horaris. A l'hivern, de les 3 a les 8 de la tarda. A l'estiu, de les 9 del matí a les 10 de la nit. I també es fa un casal al que podeu vindre a l'estiu. I si teniu algun dubte, podeu consultar els telèfons que teniu aquí al cartell. Ara ens trobem al parc infantil al costat de la platja Marjal, de les cases. En aquest lloc podeu jugar amb un vaixell i unes canoes que tenim darrere nostre. Sabeu com es puja? Es puja escalant per a que després pugueu agafar el timó i navegar. I al costat tenim un lloc on podeu jugar i a l'estiu banyar-vos a l'aigua salada del mar. Adeu!